És veritat que aquesta setmana ja hem anat presentant aquesta recerca en altres espais i bé, potser de vegades el fet d'anar presentant una mateixa recerca et fa tirar endavant, no? Quan en fi, el públic és diferent i potser una mica de context pot anar bé. Bé, feta aquesta introducció, veieu que pel que fa al títol he afegit dos mots més, el procés de substitució lingüística a la Ribagorça aragonesa catalanòfona, perquè de fet ens centrarem en un espai geogràfic i lingüístic molt concret, que és el de la Ribagorça, de l'Aragó catalanoparlant. És una recerca que el que fa és, d'alguna manera, en fi, partir de l'estructura conceptual i analítica del Nacho, que el Nacho va desenvolupar per la seva tesi, i ampliar-la en aquest espai, en el qual ell no havia treballat, i també, des d'un punt de vista teòric, doncs ell us ho explicarà més bé, doncs també es fa un desenvolupament posterior a partir dels resultats de la tesi i d'aquest estudi i d'altres estudis que bàsicament el Nacho ha anat duent a terme. D'acord? Bé, doncs comencem. Mireu, la meva intervenció es dividirà en aquestes parts. Faré primer una introducció del català, generalista a la Franja i després a la Ribagorça. Intentaré definir quins són els punts de partida i els objectius de les investigacions que us presentarem. Parlaré molt breument de quin corpus hem utilitzat en aquesta recerca, presentaré alguns resultats pel que fa a la llengua familiar, a les tries lingüístiques i els rols sociolingüístics de la població encastada, que ja us avanço que és la pràctica totalitat de la població escolaritzada entre tercer de primària i quart de secundària, que no arriba a 100 persones a la Ribagorça, d'acord? I finalment esbossaré algunes conclusions i cediré la paraula al Nacho. Miraré també el tema de l'hora perquè no se'm descontroli. Molt bé, pel que fa a la introducció, bé, el català a la Franja, no? Sempre, potser hem tendit a reproduir un mite, que és que la salut del català a la Franja era molt forta. De fet, jo crec que quan tots nosaltres estudiàvem a filologia, això era una idea que s'anava reproduint. Veurem que potser no era exactament així o no ha estat exactament així en les últimes dècades. Els treballs de les dècades dels anys 90-2000 no detectaven ni un procés de substitució lingüística en el conjunt de la Franja, que la transmissió lingüística intergeneracional es considerava més o menys garantida en el conjunt de la Franja. Fins i tot la llengua tenia una certa capacitat d'atracció entre bilingües familiars, castellanoparlants inicials, a l'hora de transmetre-la a les futures generacions. Tampoc hi havia unes diferències territorials marcades pel que fa a la vitalitat de la llengua en aquestes comarques. Aquesta seria la situació d'una certa estabilitat en els anys 90-2000. A partir de la tesi de Sorolla veurem que no només, i que hi ha alguns peròs al que acabo de dir, però a partir de la tesi de Sorolla sí que tenim alguns primers símptomes de substitució, un resultat especialment remarcable i potser també que ens podria fer saltar alguna alarma, és que fins a un 25% dels postadolescents de llengua inicial catalana que ell va entrevistar al Baix Xinca i a la Llitera desenvolupaven rols castellanoparlants. El concepte de rol, després ens hi referirem, però bàsicament el que feien era desenvolupar un rol castellanoparlant mantenidor, és a dir, parlaven castellà amb tothom, independentment de la llengua en què se'ls adrecessin, o un rol castellanoparlant convergent en què, segons el model teòric que va desenvolupar o va adoptar el Nacho, doncs només utilitzarien el català per referir-se a aquells catalanoparlants mantenidors que l'utilitzen amb tothom. D'acord? Seria una mica grans trets aquesta idea. Si no ho dic exactament com és, crec que és així, doncs el Nacho m'ho apuntarà després. I, en canvi, això no és una tendència que es detectés al Matarranya, segons un estudi de l'any 17. Dit això, a partir d'un treball de les conclusions, en aquest cas d'un treball de la comparativa entre l'enquesta d'usos lingüístics en les onades del 2004 i el 2014, és aquest treball de SISTAC 2018, és un treball col·lectiu i l'apartat de SISTAC era el de les conclusions. Aquí sí que la conclusió a la qual s'arriba quan es contrasten les dades de l'any 2004 i el 14 és que hi ha hagut un retrocés molt important en tots els àmbits estudiats en aquestes enquestes lingüístiques. Diu SISTAC que, tot i que la llengua continua sent la que es percep a la Franja com a predominant al carrer i es manté en la banda alta entre el conjunt de territoris de llengua catalana, en cap altre d'aquests territoris ha experimentat una davallada tan ràpida en el coneixement i en l'ús en aquests 10 anys. Per tant, aquí hi ha un primer senyal d'alarma important pel que fa al conjunt de la Franja. Bé, d'altra banda, estudis més recents sí que comencen a assenyalar unes diferències territorials en l'evolució del català i
s'apunta que la substitució seria més ràpida al nord, a la Llitera, però molt especialment a la Ribagorça. I, de fet, en estudis, jo diria que encara més actuals, hem pogut veure que hi ha una certa correlació d'aquesta pèrdua de la vitalitat etnolingüística i amb el grau d'interferència del castellà, diguem, de convergència del català cap al castellà en les varietats locals. És a dir, ara m'hi presentaré alguna dada, però veurem que hi ha una correlació amb menys vitalitat, més interferència, i amb més vitalitat, menys interferència. Mireu, ara entrant una mica en la qüestió de l'evolució lingüística, no tant sociolingüística, sinó estrictament lingüística d'aquestes varietats, un mapa que heu vist altres vegades i per tant no m'hi aturaré, però és una mica per demostrar aquesta relació que hi ha entre vitalitat i hibridació de la llengua. Us presento dos mapes fets a partir d'estudis dialectomètrics i, per tant, a partir del càlcul de la distància lingüística amb corpus de dades molt extensos, aquí unes 130.000 dades. A l'esquerra hi ha sempre la generació de parlants més grans i a la dreta els més joves. I com més blau és un color, el que ens mostra és més semblança amb l'estàndard de la llengua catalana o amb la norma de la llengua catalana. Aquí una mica la idea és per demostrar que la franja és un oasi en aquest procés d'estandardització, que veiem que entre la generació de parlants més grans i la generació de parlants més joves hi ha molta més presència de tons blaus, per tant, varietats dialectals molt més semblants a l'estàndard entre els joves. Veiem que l'estàndard va penetrant en aquestes varietats, en aquesta direccionalitat d'est a oest, i que, en canvi, a la franja això no passa, no hi ha una impermeabilitat de la influència de l'estàndard català, per dir-ho així una mica a grans trets. Seria allò que coneixem com a efecte frontera, o que s'ha anomenat efecte frontera. Si en comptes de mirar-nos l'estàndard del català ens miréssim el del castellà, el que podem veure novament a l'esquerra és la gent gran i a la dreta la gent jove de 4 franges, en triem dues, els més grans i els més joves, de les franges encastades. El que podem veure, aquí es veuen les similituds entre cadascuna d'aquestes varietats dialectals i l'estàndard de la llengua espanyola o la norma de la llengua espanyola, aquí podríem parlar-ne. Si ens fixem en l'àmbit de la Ribagorça, que és el que ens interessa avui, veiem que entre la gent gran, Benavarri i Tolba, tindrien una distància d'entre 0,18 i 0,20 respecte del castellà. Entre la gent gran, si saltem a la gent jove, veiem que aquesta distància s'ha reduït. Per tant, allò que vèiem pel Principat de Catalunya, un acostament de bona part de les varietats nord-occidentals cap a l'estàndard, en el cas de la franja, el procés seria diferent, hi hauria un acostament cap a la varietat referencial espanyola. Com podeu veure, especialment això es produeix a la Ribagorça. Ja històricament és la que té varietats més semblants amb menys distància, ho veieu a l'esquerra, respecte de la llengua espanyola, i com més joves són els parlants, veiem que aquesta distància encara es va reduint més. Per tant, cada vegada hi ha menys distància entre parlants joves parlant la seva varietat ribagorsana i la llengua espanyola. Bé. D'altra banda, altres idees, una mica barrejades, però crec que per agafar la idea general del punt de partida ja ens serveix. Si analitzem la interacció entre la geografia, la distància geogràfica i la distància lingüística i comparem aquesta distància geogràfica i aquesta distància lingüística respecte de l'estàndard català o de la llengua catalana referencial a l'esquerra i l'espanyol a la dreta, veiem que la Ribagorça és un espai on hi passen coses especials, no? En el mapa de l'esquerra, o en el mapa de contorns de l'esquerra, el que veiem és que, pel que fa a l'estàndard català, la Ribagorça és una àrea amb més distància del que seria esperable, diguem, per geografia. D'acord? Aquests tons clars, més blancs, vermells, indiquen més distància del que seria esperable. I a la dreta, aquests tons verds, a la part superior esquerra, coincidint amb la geografia que tenim tots al cap d'on està situada la Ribagorça, indicarien més proximitat del que seria esperable respecte de l'estàndard o de la varietat referencial espanyola. Molt bé. Això és una imatge general, sense tenir en compte el canvi lingüístic que hagi pogut experimentar la llengua al llarg de 4 generacions. Si ens fixem, incorporem aquí la variable edat i mirem la interacció entre l'any de naixement, la distància lingüística i la regió, Catalunya o l'Aragó, molt a grans trets. Si voleu, després podem tornar a aquests gràfics per mirar-nos-els més en detall. Bàsicament, el que veiem és que és molt significativa la interacció entre l'any de naixement dels informants i la regió. En el gràfic de l'esquerra, la línia vermella, que és descendent, indica que com més jove és un parlant, més s'allunya del català estàndard. I en el gràfic de la dreta el que ens diu és que com més jove és un parlant, és a dir, això a l'Aragó, a l'esquerra, línia vermella, com més jove és un parlant aragonès, més s'allunya del català estàndard, i a la dreta, com més jove és un parlant aragonès,
més s'apropa a l'estàndard de la llengua espanyola. Per tant, tots els indicis ens van, en fi, donant més o menys una mateixa informació. Això, diguem-ho, podem correlacionar. No s'havia fet i darrerament ens hem ocupat d'establir aquesta correlació entre el grau d'hibridació estructural, si voleu dir-ne així, o el grau de convergència de les varietats ribagorçanes cap al castellà, o el grau d'advergència. S'han utilitzat diferents etiquetes. Aquestes varietats ribagorçanes que van incorporant trets, no només lèxics, també fonològics, també morfològics del castellà, a mesura que va decreixent l'edat dels informants, es pot correlacionar, és significativa estadísticament aquesta correlació amb la vitalitat etnolingüística. Bé, el que hem fet és triar un indicador sociolingüístic d'entre els molts que teniu a la taula, que és el percentatge de progenitors catalanoparlants que transmeten, continuen transmetent el català als seus fills. Seria aquest indicador que teniu de color vermell i, efectivament, més enllà de la informació de les dades objectives que ens demostren ja que de sud a nord aquesta transmissió és decreixent, és a dir, hi ha més transmissió a la Matarranya, després n'hi ha el Baix Cinca, bé, entre el Baix Cinca i el Matarranya molt semblant i menys al Llitera i encara menys a la Ribagorça. Si correlacionem aquestes dues dades, tenim que com menys edat tenen els parlants, més híbrides són les seves varietats i com més es transmet el català en una zona, menys híbrides són aquestes varietats. Per tant, què passa a la Ribagorça? Doncs que el major grau d'hibridació de les varietats està clarament relacionat o correlacionat amb la pèrdua de vitalitat de la llengua. D'acord? Crec que aquesta seria una idea important. No podem saber si la llengua, diguem, perd vitalitat perquè es va acostant progressivament al castellà, una hipòtesi, però segurament poc intuïtiva d'entrada, o si, com que va perdent vitalitat, és més fàcil que hi vagin penetrant elements de la llengua prestigiosa, que probablement seria la hipòtesi més plausible. Bé, he fet una petita introducció, diguem ara, molt centrada en l'àmbit de l'evolució lingüística d'aquestes varietats. En vull fer una altra des del punt de vista del context sociolingüístic. Una mica en perspectiva històrica per entendre per què aquesta situació a la Ribagorça històricament ja ha estat una mica pitjor que en altres llocs de la franja. D'acord? Mireu, si tenim en compte el que diu Bada, l'any 90, per tant, ja fa bastants anys, situaríem l'inici de la subordinació a finals del segle XVII o sobretot amb els dictàmens del Consell de Castella de 1716. Hi ha uns agents que, a mesura que ens hem anat acostant a l'actualitat, han tingut un paper en la distribució funcional desigual de català i castellà a la Ribagorça, l'Església, l'escola, l'administració pública, els mitjans. I tenim informació concreta de Benavarri, a través d'estudis més de caire etnogràfic, que són realment interessants. Aquesta citació és molt coneguda, em sap greu si ja l'heu vist altres vegades, és de Barrett, que va fer una recerca va estar uns mesos, un any i 2 mesos, diria, a Benavarri als anys 60, i preguntant a la gent gran es va fer una idea de quina era la situació de la llengua també, de manera molt residual, entre els anys 1910 i 1936, és a dir, en l'època de preguerra. I bàsicament el que deia és que a Benavarri funcionava un sistema diglòssic instaurat en què l'aristocràcia o les classes, diguem, més poderoses, que eren, atenció, un 6% aproximadament de la població, parlaven castellà i, en canvi, la gent normal de carrer parlaven el que ell diu ribagorçà. I gairebé tots podien parlar, però, castellà, i el parlaven, de fet, amb els senyoritos o amb la gent de fora, amb els forans. I, per tant, aquest ribagorçà es considerava una mena de dialecte pagès i per sota de la dignitat del castellà, que era la llengua del que ell en diu la burgesia. Per tant, tenim ja aquesta situació, en fi, ja fa un segle, estem dient, jo crec que té una certa rellevància agafar aquesta informació per tenir perspectiva històrica. Però és que, a més, diguem, no només comença fa molt temps aquesta situació de distribució funcional desigual de les llengües, sinó que fins i tot s'ha allargat molt la repressió lingüística cap aquí. És a dir, l'any 1982 encara hi ha testimonis que Areny de Noguera, això també és a la Ribagorça i és una de les poblacions que hem entrevistat en el nostre estudi, es castigava amb una multa de 50 pessetes als alumnes que parlaven català. Estem parlant ja de la democràcia, ben entrada.
Per tant, bé, podeu veure que és una zona especialment complexa, jo crec, des d'un punt de vista històric i sociolingüístic pel que fa a l'organització i la gestió de les llengües en l'espai públic, sobretot. Bé, també, per tant, el punt de partida i els objectius, perdoneu per la introducció, era una mica també per no repetir allò que ja vam fer en les presentacions d'aquesta setmana, malgrat que el públic pugui ser diferent, i per donar una mica més de context atès que tenim més temps, no? Quin és el punt de partida d'aquest treball? Doncs bé, tenim tres tendències en un context marcadament diglòssic. A això que acabo de dir hi hem d'afegir una tendència sociodemogràfica, és a dir, una tendència a la minorització demogràfica de la població catalanoparlant. Alguns exemples els teniu aquí. L'any 2014, entre la gent de més de 65 anys, un 68% tenien el català com a llengua inicial, però entre la gent de 15 a 29 anys, només un 34%. Tinguem en compte que entre la franja d'edat jove només un 50% eren nascuts a la franja, un 30% provenien de l'estranger. Per tant, uns canvis demogràfics, com a idea general, forts, d'acord? Sobretot procedents de l'Europa de l'Est. Hi ha una tendència sociolingüística, com hem vist, a una certa erosió de la transmissió lingüística intergeneracional que es produeix, en el cas de la Ribagorça, en un espai on el català ja no és predominant a la llar, és a dir, només un 38,3% dels informants d'aquest estudi de Sorolla 18 ens utilitzen de manera preferent o majoritària o predominant el català a casa. Hi ha una tercera tendència, que és de tipus lingüístic, que és a la qual m'he referit anteriorment, a la pèrdua estructural o a la hibridació de la varietat ribagorsana que es parla en aquesta zona. Per tant, com a conclusió general i segurament poc fina, però ens trobem a l'inici, jo diria ja no a l'inici, sinó ens trobem de ple en un procés de substitució lingüística a la Ribagorça i el nostre objectiu aquí, d'alguna manera, és, continuant amb la idea del Nacho Sorolla, és identificar quina és la situació de la llengua en un estadi que es pugui considerar previ a la interrupció de la transmissió, que és el desplaçament de la llengua pròpia en les relacions endogrupals dels joves. Per tant, ell va treballar en el Baix Cinca, en la Llitera, Corrubí, tenim informació sobre el Matarranya gràcies a Corrubí, però no teníem informació sobre la Ribagorça. Per tant, què passa a la Ribagorça? Dic que no tenim informació, però en teníem una mica. Hi ha aquest treball de Marín, de l'any 2001, amb entrevistes fetes ja a partir del 94, i per tant fa 25 anys, una mica més. Són molt poques enquestes, probablement no podem considerar aquesta informació representativa del tot, però sí que veiem que en les generacions que ell va entrevistar el castellà hi anava penetrant com a llengua d'ús habitual i, de fet, a la taula 5, aquesta que podeu veure aquí, podeu veure que bàsicament el català era la llengua que la gent gran utilitzava amb els germans de manera única i, en canvi, en la tercera generació, la llengua que, segons aquest estudi, s'utilitzava més amb els germans ja era el castellà. Per tant, més enllà de la fiabilitat o no d'aquestes dades, en tot cas, la tendència que indiquen no s'allunya del que podem anar veient ara. Bé, quins són els objectius i preguntes de recerca d'aquest treball? El nostre objectiu era analitzar la vitalitat de la llengua en el conjunt de la població escolar, de tercera primària a quart de secundària, a la Ribagorça Aragonesa Catalanòfona i veure, pel que fa als usos, podem detectar que hi hagi una interrupció de la transmissió? Bé, intentem veure. Pel que fa a les tries, quin és el grau de penetració del castellà en les xarxes socials de la gent jove? I pel que fa als rols, aquest percentatge que era del 25% al Baix Cinca, a la Llitera, d'alumnes que desenvolupen rols castellanoparlants, és menor, igual o semblant, major a la Ribagorça? Són preguntes que ens fèiem, no? I, d'alguna manera, la nostra hipòtesi és que la vitalitat del català a la Ribagorça serà menor per tot el que hem exposat que a la resta de la franja i que, per tant, el procés aquí serà de substitució una mica més avançat que la resta de territoris. Bé, agraïm també des d'aquí, tant a l'Institut Ramon Muntaner com a la Direcció General de Política Lingüística del Govern de l'Aragó, el finançament que vam obtenir per poder dur a terme aquesta recerca, el treball de camp, l'anàlisi de dades. Aquest treball de camp ens va dur a entrevistar 91 joves d'entre 8 i 16 anys d'aquesta zona, diguem, Ribagorça de predomini lingüístic català, tot i que de les 6 localitats encastades, l'Esquarri, Poble de Roda i les Paüls, des de la filologia, normalment s'han classificat com a varietats de transició. Aquí agafem una zonificació de la Direcció General de Política Lingüística de l'Aragó de l'any 2001 com a criteri per entrevistar una zona concreta, però, diguem, aquí, varietats tradicionalment classificades com a catalanoparlants són Areny de Noguera, Montanui i Benavar.
Entrem en els resultats, perquè tampoc em vull allargar excessivament. En l'àmbit de la llengua familiar, doncs bé, tenim aquí un panorama del qual destacaré, pel que fa als usos lingüístics familiars, 4 idees bàsiques. La primera és que la llengua inicial de la població encastada majoritària avui és el castellà, en un 45%, en un 20,9% tenim el català a l'altre extrem i entremig un 25% de població que rep per via familiar el català i el castellà. Indicadors sobre la situació de feblesa del català en aquest context. Doncs bé, si ens fixem en la llengua d'identificació de la població encastada, hi ha un decreixement entre aquella població que té el català com a llengua inicial exclusiva i aquella que el considera la seva llengua d'identificació exclusiva, del 20,9 al 12,2. És veritat que conjuntament català i castellà guanyen una mica de percentatge de persones que senten aquestes dues llengües o el català només de manera exclusiva com a llengua d'identificació, però és un percentatge prou petit i, en tot cas, crec que és més rellevant el fet d'aquesta rebaixa o aquesta davallada o aquesta minva en la identificació exclusiva amb el català. Bé, d'altra banda, això no passa en el castellà, com ens podem imaginar. Un altre indicador interessant és comparar aquesta llengua inicial dels encastats, que són joves, entre 8 i 16 anys, i la llengua que utilitzen amb els germans. Jo crec que aquesta dada és molt rellevant. El que veiem és que hi ha fins i tot, o sigui, no el 100% dels estudiants escolars que tenen el català com a llengua inicial l'utilitzen amb els seus germans. De fet, hi ha una davallada important dels que l'utilitzen bàsicament de manera exclusiva. Bé, d'altra banda, altres indicadors que ens poden donar informació interessant. La llengua inicial dels progenitors, com podeu veure, en el cas del castellà era minoritària, només un 11% dels pares d'aquests encastats, els pares i mares, tenien el castellà com a llengua familiar única, o els havien transmès, per dir-ho més bé, el castellà, tant el pare com la mare, però en canvi entre ells utilitzen en un 50% dels casos el castellà com a llengua d'interacció habitual. I amb això segurament ens dona una idea de quina és la presència pública del català a la franja i ens dona una idea que la llengua de socialització per defecte en aquesta generació probablement era el castellà o ho era més el castellà que no pas el català. I fins i tot, fixeu-vos, un altre indicador que ens mostra una davallada en els usos és que bàsicament amb qui utilitzen català els informants és amb els avis, en un percentatge del 61,8% en global, només català o usos combinats de català o castellà, però, en canvi, amb els germans molt menys. Per tant, veiem que com més joves són els interlocutors, menys s'utilitza el català. Si desglossem aquesta informació, aquests usos bilingües de català i castellà, amb predomini de català, usos idèntics o molt semblants de català i castellà i usos, bàsicament, predominants de castellà, veiem que la informació encara és més negativa pel català, perquè en aquests usos combinats el que veiem és que el predomini lingüístic sistemàticament és del castellà. Per exemple, amb els avis veiem que un 51% utilitzaven usos bilingües, però de fet només un 14% d'aquest 51% utilitza de manera predominant el català, amb els avis. Amb els avis, per tant, estem anant bastant enrere. Amb els pares, un 4,4% d'aquest 39% utilitzen només de manera predominant el català, per un 18% de castellà. I també és rellevant, els encastats declaren que un 12,1% dels progenitors se'ls adrecen predominantment en català, però ells només els retornen aquestes interaccions en català només en un 4,4% dels casos. Per tant, ja ens trobem en una situació en què parlen més català els pares dels fills que no pas els fills dels mateixos pares. Bé, pel que fa a les tries lingüístiques, aquí ara aniré bastant de pressa per deixar la paraula al Nacho i perquè ell és l'expert en el tema, però bàsicament en el qüestionari cada encastat havia d'incloure un màxim de 20 persones amb qui tinguessin relació sovint, havien de dir amb quina freqüència s'hi relacionaven i amb quina llengua, i vam recollir en aquestes 11 classes que vam estudiar d'aquestes 6 poblacions 744 interaccions entre companys de classe. Vam descartar les que eren amb gent de fora de la classe i vam escollir aquestes, vam seleccionar aquestes 744 interaccions, entenent una interacció com una relació permanent amb un company o companya en una determinada llengua o combinació de llengües. Podeu veure que de les 744 interaccions recollides entre companys de classe, només 22, és a dir, un 3%, van ser en català per un 90,7% en castellà.
Sí, això vol dir pràcticament el castellà llengua hegemònica a l'aula, ja es pot veure. Si agafem només les relacions bidireccionals, és a dir, X declara que parla amb Y i Y també declara que parla amb X, es redueixen una mica el nombre d'interaccions a les 479, però els percentatges són bastant els mateixos. A partir d'aquestes 479 interaccions estableix el Nacho, el que parlem en plural perquè ho ha fet ell, les xarxes socials d'aquestes classes analitzades. De color vermell podeu veure interaccions en castellà, de color verd interaccions bilingües, de color blau interaccions en català. Això vol dir, com podeu veure de manera molt clara, que només en dues classes, a les Paüls i Areny de Noguera, les interaccions entre el 100% dels estudiants són en català i són poblacions amb 2 i 3 alumnes de tercer a sisè de primària, respectivament, perquè són centres rurals agrupats, no escoles rurals. En canvi, en la resta, molt majoritàriament, tenim interaccions en castellà, bàsicament a Benavarri, que és on s'ajunten, on es localitzen la major part d'aquestes classes. Pel que fa als rols sociolingüístics, que és l'últim punt del qual jo us volia parlar, diguem que el Nacho va establir en la seva tesi 4 rols sociolingüístics segons la llengua que es parlava en les relacions endogrupals i exgrupals. Diguem, estableix aquesta classificació entre persones, escolars, que utilitzen el català sempre en tothom, són els catalanoparlants mantenidors. Després hi ha els catalanoparlants convergents, que utilitzen el català, és a dir, s'adapten, convergeixen a la llengua de l'interlocutor. Després hi ha els castellanoparlants convergents, que farien el mateix, però diguem partint de la llengua castellana, i després els castellanoparlants mantenidors, que l'utilitzen en tots els contextos. Diguem que si ens mirem aquests rols desenvolupats assignats, de manera una mica, en fi, és igual, assignats als estudiants, tenim que n'hi ha 3 que utilitzen el català amb tothom i 60 que utilitzen el castellà amb tothom. Després tenim unes combinacions de 15 i 13 de catalanoparlants i castellanoparlants convergents. D'acord? Cal tenir en compte que els castellanoparlants convergents només utilitzen el català amb els catalanoparlants mantenidors, per tant, amb aquests 3, mentre que els 15 catalanoparlants convergents utilitzen el castellà amb els castellanoparlants mantenidors, és a dir, amb aquests 60. Per tant, ja es veu que en termes percentuals hi ha moltes més interaccions en castellà que en català, també per aquest fet. Si el que fem és desglossar els rols sociolingüístics dels encastats en funció de la seva llengua inicial, veiem que entre aquells alumnes que tenen el català com a llengua inicial exclusiva, només un 15,4% utilitzen el català amb tothom. D'acord? En canvi, un percentatge molt gran desenvolupa rols castellanoparlants. O sigui, o són convergents i convergeixen el castellà amb tothom, menys amb els catalanoparlants mantenidors, o utilitzen directament el castellà sempre, fins i tot amb els catalanoparlants mantenidors, és a dir, sempre. Aquí el percentatge gran, aquell 25% que vèiem en el cas de la Llitera i el Baix Cinquè, aquí passa a ser un 61%. La situació està molt més complicada. Bé, en termes globals podríem veure que gairebé un 80% de la població escolaritzada desenvolupa rols castellanoparlants a la Ribagorça, d'acord? Si tenim en compte totes les procedències lingüístiques. Bé, acabo amb les conclusions, perquè no puc allargar més. El procés de substitució es troba prou avançat. En el cas dels usos lingüístics familiars hi ha un avenç molt evident del castellà com a llengua familiar. En el cas de les tries lingüístiques hi ha una hegemonia del castellà en les xarxes socials de la població analitzada i en el cas dels rols, diguem, aquell 25% de la zona central de la franja, aquí es multiplica molt, fins a un 60% llarg que desenvolupen rols castellanoparlants. D'alguna manera, doncs, el català cada cop està més invisibilitzat en l'espai públic, més minoritzat en l'àmbit familiar i més marcat com a llengua triada per la població jove. D'alguna manera, doncs, el que ens indica això és que o es reverteix aquest procés o, diguem, la presència pública del català queda en entredit en les futures generacions. Per tant, jo crec que s'hauria de prendre consciència sobretot d'aquest fet. Disculpeu si m'he allargat, potser una mica més del que pensava, però també volia, com que hi havia molta informació, ser una mica clar, aturant-me un moment a cada cosa. Nacho, no sé si m'he passat.
Gràcies, Esteve. Crec que tindré suficient temps per a comentar el que volia comentar jo o per fer la continuïtat del que tu comentaves i, de fet, tindrem prou espai de debat. De fet, en principi no ens hauríem de passar de 2 quarts, però sí que tindrem suficient temps per a poder debatre després. Per tant, jo crec que qualsevol dubte que tinguem podem resoldre en aquest moment. Passo a compartir també la pantalla, deixeu-me un moment, perquè jo us explicaré la segona part de l'estudi i, de fet, ja heu vist que l'Esteve ha començat amb un punt de partida bàsic de la lingüística, del variacionisme, dialectologia, més centrat en l'estructura de la llengua i és bàsicament el seu punt de partida dels estudis. Jo vinc de la sociologia i, per tant, em vaig dedicar sobretot, he desenvolupat sobretot recerca en termes de tries lingüístiques i d'intentar entendre per què triem una llengua o una altra. De fet, la recerca que he fet ha estat sobretot concentrada en anàlisi mesosocial, és a dir, no tant mirar-ho des de dalt, des de la visió macrosociolingüística, com fem amb les enquestes, o des de la visió més micro de fer entrevistes, sinó intentar fer un lligam entre aquestes visions més macro i més micro. I veureu que una mica la recerca de l'Esteve, i de fet, ara quan estava comentant coses, també m'anava apuntant preguntes perquè crec que també aquests seminaris poden ser interessants per a aquests debats interns sobre aquesta confluència de la visió més lingüística i més sociològica. Jo bàsicament us parlaré d'una cosa que fa temps que li vaig donar voltes, és a dir, a la tesi vaig desenvolupar aquest concepte on va servir aquest concepte del rol sociolingüístic, que és un concepte que prenia de la sociologia, el concepte del rol, o que la sociologia és molt útil per veure com d'alguna forma les persones interpretem papers depenent de la nostra posició i quan som fills fem un paper diferent que quan som pares, quan som estudiants fem un paper diferent que quan som professors. Doncs una mica l'aplicava a la sociolingüística, amb el rol sociolingüístic. Ens intentem mostrar als altres amb un comportament o amb un paper com a parlants d'una llengua, però els altres poden acceptar aquest paper que nosaltres volem interpretar o no. I és el que es troben, per exemple, moltes vegades els immigrants quan intenten parlar una llengua minoritzada i els parlants d'aquesta llengua no els admeten com a parlants i no consideren que puguen parlar català. Doncs això ho vaig desenvolupar una mica a la tesi i posteriorment, amb els temps lliures o amb els moments que he tingut possibilitats, he anat desenvolupant un altre concepte que és el d'efecte xarxa, que és el que us intentaré explicar avui. Ja us aviso que us faré algunes preguntes després al xat, al mig de la presentació, perquè crec que si intentem pensar les propostes que faig, s'entén molt millor la idea que hi ha al darrere fons amb aquest efecte xarxa. Una mica ja ho ha explicat l'Esteve, la qüestió de quins territoris estudiem. Jo vaig estudiar el Baix Cinquè i la Llitera a la tesi. L'altre estudi que hem tractat és un altre estudi del Matarranya i actualment estem estudiant la Ribagorça, per tant tenim una visió, encara que sigui per blocs, de tota la franja, amb aquests tipus d'estudis, i també us parlaré d'un estudi que vam fer a Etxo, que és la zona, o almenys una de les zones on més vitalitat té l'aragonès, i la vitalitat és baixa, però és dels llocs on hi ha més vitalitat de la llengua aragonesa. Perquè veureu que tots els estudis he intentat incorporar aquesta visió i crec que ha anat donant una informació sobre el que estem parlant. Passaré una mica pel damunt de tots els resultats, perquè ja els he presentat altres vegades, els resultats sobre aquest efecte xarxa, els aniré repassant, però no m'hi intentaré centrar perquè crec que les conclusions és la part més important. A la tesi, bàsicament, el que vaig fer va ser intentar entrar en aquestes xarxes socials i analitzar les tries lingüístiques dintre d'una xarxa en què, bàsicament, el que posem és, aquí tenim una aula de 25 alumnes, 25 punts, que són 25 alumnes que poden interactuar en una llengua o en una altra. Recordeu els colors perquè el que utilitzaré és blau per a la llengua minoritzada, per al català, i roig per a la llengua expansiva, per al castellà. Blau, català, roig, castellà, i el verd, que seria el color intermedi, serien les tries lingüístiques bilingües. Si recordeu aquests colors, el blau amb el català, us serà fàcil després de seguir una mica totes les dades que us posaré. Tenim 25 alumnes a la pantalla
I alguns, quan els enquestem, ens diuen jo parlo amb tal en català i per tant ens apareix de color blau i ens apareix una fletxeta perquè ens indica que aquesta persona ha dit que parla amb aquesta altra persona en català. De vegades l'altra persona pot no dir, poden no ser amics primerament, poden no tenir interacció, no ens ha pogut enunciar aquesta interacció, això passa de vegades, no és comú però pot passar i a la vegada ens pot dir que tot i que l'altre li parla català, ell contesta en castellà, podria passar. Per tant, quan anem una mica desenvolupant aquestes interaccions, veiem que les relacions bilingües habitualment són poques, a la Ribagorça són moltes, però en el cas de la Veixinca i a la Llitera eren poques. I finalment les interaccions en castellà, aquesta era una de les aules que més s'utilitzava el català, però encara així el castellà tenia una presència molt important. Al final tenim una xarxa que és molt difícil d'analitzar visualment, és a dir, veiem molta informació però és difícil d'extreure la informació i per això utilitzem alguns sistemes per extreure aquesta informació i per veure d'alguna forma els patrons de comportament. Intentar veure què és el que està passant aquí dintre i què és el que explica que una ratlla sigui blava o una ratlla sigui roja. Una vegada tenim aquesta xarxa, i podem tenir, en el cas de la Franja, tenim 245 alumnes en diferents poblacions, en el cas del Veixinca i la Llitera teníem diferents alumnes, 245 alumnes en diferents aules, unes més castellanoparlants, les que tenen colors més rojos, uns altres més catalanoparlants, les que tenen colors més blaus, però una mica la conclusió d'aquell estudi era a la Franja ens trobem amb un punt d'inflexió en la substitució lingüística, és a dir, molts catalanoparlants inicials que parlen català amb els dos progenitors acaben desenvolupant rols castellanoparlants, és a dir, els seus companys els veuen com a castellanoparlants perquè bàsicament utilitzen castellà amb companys catalanoparlants i castellanoparlants. Aquesta era la conclusió. Vam aplicar aquests models per intentar simplificar la informació. Tindrem una mica amb aquests models que són els Exponential Random Graphs Models. Són models prou complexos, però que crec que amb l'explicació que us intentaré transmetre ara són més fàcils d'entendre. Aquests models el que fem és posar tota aquesta informació de les xarxes i intentar veure si allò que està passant allà és normal o no és normal a partir d'un altre principi que és de l'aleatorietat. És a dir, si nosaltres totes aquestes, l'Esteven ens explicava que hi havia un 90% d'interaccions en castellà i un 10% en català. Doncs si posem aquestes interaccions 10% i 90% en una xarxa aleatòria en què cadascú simulem una xarxa aleatòria en què cadascú utilitza una llengua aleatòriament, mirarem si allò que passa aleatòriament és comparable, és el mateix que passa a la nostra xarxa real. I per tant, tot allò que és molt diferent a la nostra xarxa d'alumnes, diem que d'alguna forma mostra alguna dinàmica pròpia del comportament humà. És a dir, després veureu que quan hi ha moltes més tipologies d'un tipus d'interacció, direm, aquí hi ha un comportament estrany, hi ha un comportament que és destacable i que per tant ens indica patrons de comportament del que està passant a la Ribagorça, al Veixinca, a la Llitera, al territori que estudiem. Aquests models són un mètode empíric d'anàlisi de les xarxes i assumeix que tot allò que veiem en aquestes grans estructures de xarxes, tot el que passa a una aula, per exemple, o als 245 alumnes del Veixinca i la Llitera, ho podem estudiar a partir de petites configuracions, és a dir, mirant què fan dues persones entre elles, o fins i tot posant 3 persones i veiem quin tipus de configuracions hi ha entre aquestes 3 persones. I això ens dona la capacitat d'entendre què passa a nivell de tota la xarxa comú. El sentit, és el problema que té aquest tipus de models, és que el sentit o la interpretació de saber per què passa un tipus de configuració concreta, per què és comú aquest tipus de configuració o per què és molt estranya, necessita teoria, és a dir, necessitem un marc teòric, necessitem tota la teoria sociolingüística per entendre per què passa aquest tipus d'interacció, per donar sentit a allò que ens diu el model, dir allò és molt comú. Per interpretar per què és comú necessitem la teoria. I bàsicament podem posar dues tipologies de factors que expliquen per què es produeix una relació en una llengua o en una altra. Factors personals, per exemple, un parlant d'una llengua inicial, per exemple, un catalanoparlant inicial, si utilitza més el català que els castellanoparlants inicials, això és un factor personal. La llengua inicial explica la tria lingüística o la confiança que té en aquella llengua o les actituds que té a favor o en contra d'aquella llengua. Això són factors personals d'un individu. Però també hi ha factors relacionals, que són els que més ens interessaran per als resultats i són, per exemple, la reciprocitat. Per exemple, sabem que només parlant de xarxes, ja no xarxes sociolingüístiques, sinó xarxes,
Quan hi ha reciprocitat en les relacions, si jo sóc amic teu, molt probablement tu diràs que eres amic meu quan en què estem. O la transitivitat, que és amb 3 persones. Quan jo dic que sóc amic d'una persona i aquesta persona té altres amics, molt possiblement jo establiré amistat amb aquestes terceres persones, que és els amics dels meus amics són els meus amics. Aquesta transitivitat, aquests refranys populars ens transmeten aquests conceptes de la transitivitat. Doncs apliquem aquests conceptes en aquestes petites configuracions i les petites configuracions són coses tan senzilles com veure si quan mirem 2 persones és comú que quan un ens diu que és amic de l'altre, quan anem a enquestar l'altre, si ens diu el mateix, que és amic de la primera persona. Això seria la reciprocitat. Si ho apliquem amb allò que dèiem dels amics són els nostres amics, doncs, si tenim 3 persones, si un ens diu que és amic de l'altra persona i l'altra persona ens diu que és amic de la tercera persona, segurament que trobarem moltes configuracions que acaben tancant aquesta tríada de 3 persones. I, per tant, ens apareixerà un tercer llaç. Segurament que aquest tipus de configuracions, els models ens diran «Ei, això és molt comú, aquí hi ha una cosa que no és aleatòria, no es produeixen perquè hi ha una tendència a la reciprocitat o perquè hi ha una tendència a que un tipus de persones es comporten d'una manera concreta. Això no és aleatori, hi ha una tendència a tancar aquestes tríades amb 3 llaços. Doncs això ho apliquem en sociolingüística, ho passem a efectes sociolingüístics i aquí és la part en què us faré preguntes al xat. Crec que seré capaç de veure el xat a la vegada que esteu escrivint. Us explico fins a 3 models. No, al primer model a la primera configuració ja us faig la pregunta, que és, sabent la situació de tots els territoris catalanoparlants en general, la situació sociolingüística del català, sabent sobretot que estem estudiant un territori amb alta minorització de la llengua, és a dir, hem de pensar un territori en què bàsicament la llengua està associada a la llengua que tu aprens, o la llengua triada, a la llengua que tu aprens a casa. Si us dic que tenim 2 persones i li fem una enquesta a la primera persona i ens diu jo amb l'altra persona, amb la persona 2, utilitzo català. Recordeu que ho teniu aquí de la llegenda, català de color blau. Jo parlo amb aquesta segona persona en català. La pregunta és, quina penseu que serà la llengua que utilitzarà aquesta segona persona quan li preguntem i ens diu jo també tinc relació amb aquesta persona i li parlo, i aquí us dono les 3 opcions que podríem tenir. Jo li parlo català, jo li parlo castellà o és indiferent. És a dir, no hi ha cap tipus de vinculació entre la llengua que em parlen a mi. Ara intento, mentre us aneu responent al xat, és a dir, poseu català, les 2, castellà, la resposta que cregueu, i mentre, us intento veure al xat. No sé si ho aconseguiré perquè... Perdoneu, hauré de sortir de la presentació per veure el Zoom. La veritat és que no sé... Suposo que l'Esteve em podrà ajudar amb les respostes, intentant resumir les respostes. Sí, et puc anar cantant. Ara diu, tenim diferents respostes, català, les 2, català, diguem, hi ha més respostes de català que no pas de les 2. Perfecte. Doncs, d'alguna forma, heu encertat. Gràcies, Esteve. M'aniràs ajudant amb el xat, però la idea és que quan tenim una persona que ens diu que parla català amb una altra, sabem que hi ha una cosa que es diu la teoria de l'acomodació comunicativa o la convergència lingüística i, perdoneu que no estic a la diapositiva que toca. Ara sí. Aquesta convergència o aquesta acomodació comunicativa ens diu que hi haurà tendència que s'acomoda a la mateixa llengua en què es parla aquesta persona. I el que esperem nosaltres és que hi haurà una convergència lingüística. És a dir, quan una persona ens diu que parla català amb una altra, quan anem a l'enquesta de l'altra persona, esperem trobar que hi haurà convergència lingüística. De fet, us puc fer l'altra pregunta, que és si una persona, tenim 2 persones més, i ens diu una que parla castellà amb l'altra, color roig, castellà, quina penseu que podria ser la llengua que ens dirà l'altra que parla amb la primera persona? Normalment tenim opcions de català, les 2, o castellà. Quina penseu que és allò habitual, allò que hauríem d'esperar? Què passaria? Esteve, si vols... Sí, van responent unànimament que castellà.
castellà. Per tant, estem d'acord que quan hi ha una interacció en castellà hi haurà convergència lingüística a la mateixa llengua, a l'ús del castellà. I, per tant, podem fer una altra inferència, que és que quan d'alguna forma hi hagi una interacció en castellà, molt difícilment tindrem un retorn en català, o a l'inrevés, quan hi ha una interacció en català, molt difícilment trobarem interaccions divergents lingüísticament. I, per tant, veieu que ja us poso el model de això és el que esperaríem als models, que tot això sigui molt comú, i per contra, la divergència lingüística, ja us poso aquí un prohibit, un no, això no ho esperem. I, per tant, pensem que aquestes configuracions no ens apareixeran als nostres models. Vinga, ara ho vaig a complicar una mica més, que és amb la transitivitat, amb les tríades, amb les configuracions de 3 persones, i us faig una pregunta que té el mateix tipus de respostes o opcions de resposta, català, les dues o castellà, però tenim una persona que parla català amb una altra persona, amb la segona persona, i la segona persona parla català amb la tercera persona. Poseu-vos a la imatge d'aquest tipus de configuracions i intenteu pensar quina és la llengua que parlarà la primera persona amb la tercera persona. Si un parla català a 2 i 2 parla català a 3, quina penseu que serà la configuració comú en un context de minorització com el de la franja? Bé, les respostes de moment són català, català, o sigui que seria català, segons. Hi ha algú que diu també les dues. Les dues. En un context de minorització, és a dir, si pensem en un context en què els catalanoparlants són catalanoparlants i bilingües, però els castellanoparlants són habitualment monolingües, normalment el que esperem és el que heu respost, que és que la interacció sigui en català, i després veureu que seria molt estrany, o pensem que seria molt estrany, una interacció en què un catalanoparlant parla català amb un altre catalanoparlant, l'altre catalanoparlant parla català amb un tercer catalanoparlant, però aquests dos catalanoparlants parlen castellà. O, fins i tot, el que podríem pensar en contextos amb menys minorització, com per exemple a Catalunya, dos castellanoparlants parlen castellà entre ells, però parlen català amb un catalanoparlant. Podria ocórrer en contextos amb menor minorització, però a la franja això seria, o esperem que seria bastant improbable. Doncs esperem que aquestes tríades siguin bastant esperables i ja us faig la pregunta per no anar tan lents, però amb el castellà esperem el mateix, que si hi ha dues interaccions en castellà entre 3 persones, la tercera interacció també serà en castellà. Esperem el mateix tipus de dinàmica perquè pensem que les dinàmiques són de les normes d'ús endogrupal, és a dir, els catalanoparlants parlen català entre ells i en la resta d'interaccions s'utilitza el castellà. Fins i tot us podria fer la pregunta de si una persona parla castellà amb l'altra i sabem que aquesta segona persona parla català amb la tercera, aquí sí que us faig la pregunta. Quina creieu que seria la llengua de baix? Català o castellà? I sé que aquesta pregunta és més complicada. És a dir, podeu respondre català, castellà, no cal que respongueu les dues perquè no ens serveix la resposta. Una persona parla castellà amb la segona persona, la segona parla català amb la tercera, però la primera i la tercera, quina creieu que serà la llengua que nosaltres esperem que sigui? Esther, si vols. Tenim 3 respostes que diuen castellà, totes 3. Perfecte, doncs estem d'acord amb la norma endogrupal i les normes de convergència, és a dir, sou coneixedors una mica del context sociolingüístic i d'alguna forma esteu responent una assumpció que fem, que és hi haurà moltes tríades on 2 interaccions són en castellà i una en català, però seran estranyes l'altres tipus d'interaccions en què 2 interaccions són en català i una en castellà. És a dir, aquestes seran molt comuns i aquestes seran poc comuns. Coincidim una mica amb allò que esperem a l'efecte xarxa. Una vegada tenim aquestes informacions, bàsicament tenim un model en què tot això ho esperem i tot això esperem que serà molt estrany. Què va passar a les dades del Baix Cinca i després us parlaré també dels de la Ribagorça. Bàsicament el resultat ens diu, ja no hi entro massa, però ens diu el resultat del Baix Cinca que la convergència en català és molt més majoritària del que caldria esperar, per tant, hi ha una acomodació en català. També hi ha una acomodació en castellà, és a dir, una reciprocitat en castellà. Tot això és el que esperàvem. De fet, la divergència lingüística és molt estranya. Ens apareix aquí un valor negatiu, no entrem massa amb les taules, però això és bastant estrany i també esperàvem que fos estrany. Per tant, ens està confirmant la teoria de l'acomodació comunicativa. Anem una mica més enllà. Què passa amb la transitivitat? Què passa amb aquestes xarxes, aquestes tríades en català? Són molt més comuns
del que s'esperaria aleatòriament, per tant, tenim un resultat que és el que esperaríem. Però aquí ve el gran canvi, el que no ens esperàvem, que és que les tríades en castellà, si ho veieu, té aquí un valor negatiu en color roig i ens està dient que, de forma significativa, són menys comuns del que caldria esperar amb una distribució aleatòria. És a dir, són estranyes. N'hi ha moltes, però pel munt d'interaccions en castellà que tenim, són estranyes. I aquí va ser un dels resultats que ens vam dir, què està passant? Està passant una cosa que no esperàvem. I això ens porta a fer reflexions bastant rellevants. Per tant, novament, no entro amb les tríades mixtes perquè crec que ens complicaran la vida. Ens vam centrar en aquest resultat i vam intentar interpretar què és el que estava passant amb aquestes tríades. Bàsicament, aquests models ens permetien fer confirmacions de teories ja consolidades, com la convergència lingüística, l'acomodació comunicativa, i d'alguna forma ens ajudaven, ja passo a les següents diapositives perquè crec que s'entendran més, ens ajudaven a confirmar una cosa que es va confirmar novament amb un estudi que vam fer a EXO. Què està passant amb el CHESO, amb l'aragonès a EXO, i vam veure que els resultats, no hi entro, vam fer el mateix tipus d'anàlisi, però els resultats anaven amb el mateix sentit. El que inicialment pensàvem que podia ser una cosa que passava al baix 5, que la llitera no sabíem ben bé per què, vam veure que en un context de minorització igual, novament teníem aquestes tríades en català molt rellevants, més significatives del que esperaríem aleatòriament, i les del castellà que no eren rellevants. Vam intentar donar coherència i, de fet, vam acabar concloent que l'ús del castellà s'explicava sobretot per factors individuals, per exemple, els monolingües. Abans hem vist que hi havia molts mantenidors del castellà. Això vol dir gent que utilitza castellà en qualsevol persona. Per tant, aquest factor, el monolingüisme, és un factor que explica en bona part l'ús del castellà a l'aula. Ara bé, el català o l'aragonès s'expliquen sobretot per factors interactius, per aquestes tríades. Si no hi ha tríada en la llengua minoritzada, no s'utilitza tant la llengua. Si hi ha aquestes xarxes que donen suport a l'ús de la llengua minoritzada, sí que hi ha aquest ús. És una fortalesa o una debilitat? I aquí ve la segona part en què intentaré explicar una mica millor els resultats. Dos individus només usen la llengua minoritzada quan tenen amics comuns amb els que parlen en aquesta llengua minoritzada, i si la majoria dels amics parlen en la llengua expansiva, parlaran en la llengua expansiva entre ells. És a dir, si tenim dos individus que no sabem quina llengua parlen, dos catalanoparlants inicials que no sabem en quina llengua parlen, si tenen molts amics en catalanoparlants, ells també parlaran català, tindran aquesta xarxa de cobertura. Ara bé, si no existeix aquesta xarxa que els cobreix, utilitzaran el castellà. Aquesta seria una mica la conclusió d'aquests primers estudis. Aquí tenim un estudi que és, un exemple que sempre poso, el dels Peaky Blinders, una sèrie que parla d'Anglaterra a principis del segle XX, el 1919-18, i que ens parla d'una cambrera que al bar li diu al propietari: he posat un telèfon al bar, el 1920, i el propietari li diu: si coneguéssim algú que tingués un telèfon, podríem trucar-lo. Aquest sentit, aquesta al·legoria, d'alguna forma, a l'estudi de la Ribagorça vam veure que ens donava els mateixos resultats. No m'hi extendré massa amb els resultats de la Ribagorça perquè van en el mateix sentit. Aquestes són les xarxes que tenim a la Ribagorça i els resultats de la Ribagorça, però els resultats són consistents amb tot el que veiem fins ara. És a dir, perdoneu, el que veiem és que la convergència lingüística és la que esperàvem, la divergència lingüística també és la que esperàvem, no esperàvem que fos comú i no ho és, la transitivitat és comú en català, però no ho és en castellà, i aquí és on tenim un problema. Les tríades mixtes, que és les que havíem abans parlat, són les esperables, però també són esperables aquestes que nosaltres pensàvem que serien poc comuns, i aquí a la Ribagorça, no als altres territoris, però a la Ribagorça especialment, són bastant comuns aquestes que vosaltres heu dit. Aquesta interacció hauria de ser en català, seria molt estrany que fos en castellà. Doncs aquí tenim moltes interaccions en què un diu que parla català amb altres dos i els altres dos ens diuen que parla castellà entre ells. Això que no esperàvem és bastant comú, sobretot a la Ribagorça. I per tant, aquí tenim dos punts de reflexió. Ara entrem una mica amb les reflexions de recerca. Intentaré anar ràpid perquè soc conscient del temps que tenim.
Però bàsicament el que ens confirmen les dades d'anàlisi de xarxes de la Ribagorça és que hi ha una alta vulnerabilitat sociolingüística, és a dir, hi ha poca presència del català, els llaços de català són molt escadussers, són diades molt concretes i fins i tot moltes vegades no són ni recíproques, és a dir, un alumne ens diu parlo les dues llengües amb tal altra persona i l'altra persona no manifesta que utilitzi ni les dues llengües amb la primera persona. Per tant, aquí tenim una dada que ens farà reflexionar sobre els resultats. I el segon és que aquest efecte xarxa, que ja us he anat explicant, també ocorre a la Ribagorça, de forma més matisada, però també ocorre a la Ribagorça. L'efecte xarxa de la llengua minoritzada, un dels primers resultats de la Ribagorça és que, com que és més matisat, possiblement estem pensant que en situacions d'alta minorització, com el que ens trobem a la Ribagorça, fins i tot desapareix. És a dir, aquest efecte de cobertura de la llengua minoritzada, quan hi ha aquesta situació en què la llengua és tan minoritària, fins i tot desapareix aquest efecte xarxa. Aquestes tríades en català ja no són tan rellevants, perquè bàsicament, crec que tinc aquí, no sé si la tinc, crec que la tinc aquí. Les relacions en català a la Ribagorça, que aquí les seleccionem una mica, si us fixeu, són molt concretes de la persona 14 que ens diu que parla les dues llengües amb la persona 9, però la persona 9 no diu que parli català amb la persona 14. La persona 55 ens diu que parla català o les dues llengües amb 51 i 54, però no hi ha reciprocitat. És a dir, ens desapareix fins i tot aquest efecte xarxa que veiem. Aquí tenim la xarxa de l'Esteven podrà corregir, però crec que són els alumnes de les Pauls o els alumnes d'Arenys de Noguera que parlen català entre ells, però en la resta de poblacions o d'aules l'ús del català és tan escadusser que no hi ha ni aquest efecte de cobertura. I deixeu-me anar una altra vegada al darrere, perquè això lliga amb les conseqüències que això té en les polítiques lingüístiques. Una cosa important és que l'efecte xarxa és molt rellevant, per exemple, a la Baix Cinca, a la Llitera, fins i tot a EXO, però a la Ribagorça ja deixa de ser rellevant. I, per tant, les polítiques comunitàries de manteniment d'aquestes xarxes han de ser complementades amb altres tipus de polítiques de suport molt individualitzat a alumnes, a persones concretes que almenys ens declaren que utilitzen la llengua, però que potser no troben aquesta cobertura que sí que trobàvem al Baix Cinca, a la Llitera, fins i tot les trobaríem a Matarranya o a EXO. I, per tant, també hem de fer polítiques de reconstrucció de la xarxa de parlants que donen suport a aquests parlants minoritaris o, si més no, que les xarxes que els envolten no siguin negatives cap a aquests usuaris concrets que utilitzen la llengua o que en tenen coneixement i que en fan usos escadussers amb altres companys. Reflexions de recerca. Sí que també aniré una miqueta ràpid, però les reflexions de recerca són una mica més... Deixeu-me passar algunes diapositives, perquè crec que la part rellevant és la reflexió que ens porta aquest efecte xarxa en termes de conceptes teòrics o de reflexions més teòriques. És a dir, aquesta reciprocitat o aquest ús de les llengües minoritzades en petits grups, en tríades, ens fan pensar en aquesta idea de Fishman de l'ús de les llengües minoritzades, de la importància de la comunitat, és a dir, del que ell li diu els espais de respiració o els espais en què les llengües se senten una mica salvaguardades i que els usuaris pensen que la poden utilitzar sense problemes. De fet, això està contrastat empíricament amb altres estudis que us apareixen aquí i fins i tot en xarxes socials en línia es veu aquests breathing spaces que són especialment rellevants o importants a l'hora de mantenir les llengües en situacions d'alta minorització. Ens porta a aquestes reflexions, però ens porta a altres reflexions i és la forma en què els economistes parlen de l'efecte xarxa en economia. Els economistes parlen, Shapiro, aquí us poso, perdó, Shapiro, parla que l'efecte xarxa és el valor que tenen les xarxes en connectar depèn del nombre d'altres parlants que realment estan connectats a la xarxa. És allò que veiem als Peaky Blinders d'utilitzar el telèfon. Si només una persona utilitza el telèfon, aquella tecnologia no té cap utilitat. Si són milions de persones les que tenen un telèfon, evidentment aquella tecnologia, la mateixa tecnologia, té un valor que s'incrementa de forma exponencial, que és el que ens diu la llei Metcalfe i que, de fet, està relacionat amb el telèfon, amb el fax, amb les xarxes en línia com Twitter, amb
Messenger, amb tots els tipus de xarxes electròniques. Ara bé, això pot tenir relació, aquest efecte xarxa, segons l'economia, pot tenir relació amb les xarxes reals, connectant nodes, els trens, els telèfons, però també xarxes virtuals que estan connectades no per coses reals, sinó per estàndards. I d'això parlem quan, per exemple, VHS va triomfar com a tecnologia davant de Beta. Això va ser un estàndard, no és una qüestió... La connexió és l'estàndard, la tecnologia estandarditzada, i no altres qüestions físiques. L'ús del CD o l'expansió del CD, l'expansió de Windows, d'Apple, d'Android, tots tenen èxit per aquests estàndards. I quan pensem que en un món global les llengües tenen aquest tipus de difusió global, és a dir, les persones estan molt interconnectades, podem pensar que les llengües són estàndards, és a dir, que funcionen com a estàndards en què la gent s'intercomunica en aquell estàndard, que de fet és una llengua. Si fem aquesta reflexió, els efectes que tenen l'efecte xarxa en economia, que ens diu que els més forts acaben sent més forts, perquè quan un estàndard és fort acaba agafant més gent perquè es fa més fort, porta resultats que són extrems. És a dir, el que ens diu tota aquesta teoria econòmica és que quan hi ha aquest efecte xarxa, i és especialment rellevant a la societat informacional, els forts es fan més forts i això crea monopolis temporals. Us ho poso d'alguna forma els resultats d'aquests efectes xarxa en economia, en què ens diu al segle XX, on hi havia una economia d'escala, per exemple la construcció de cotxes, no es regien per l'efecte xarxa, es regien per l'economia d'escala. Si tu fas un cotxe però aprens a sistematitzar aquesta producció de cotxes, tindràs una economia d'escala. I quan més simplifiquis aquesta economia d'escala, podràs incrementar la teva empresa, però es crearan oligopolis perquè les grans empreses basades en economies d'escala tenen un límit en què la Opel o la Ford o la General Motors són empreses que tenen un límit i no es poden incrementar massa perquè quan tu tens molts treballadors és molt difícil d'incrementar-se més i es creen petits oligopolis. Quan tenim una societat informacional basada sobretot en economia de xarxa o en societat informacional, tenim monopolis temporals, que és el que tenim amb Windows, Apple, Android, Twitter, totes aquestes xarxes que són monopolis temporals. Per tant, amb la sociolingüística, en situació actual de globalització, podem pensar que les llengües són estàndards i, per tant, podem pensar, si ens diu l'economia que aquests estàndards provoquen que el més gran es faci més gran, podem pensar que la llengua més gran cada vegada serà més gran i, per tant, es crearan monopolis temporals. L'anglès serà un monopoli temporal i el que passa a la Ribagorça, i ara ja entro en les conclusions, el que passa a la Ribagorça d'alguna forma és normal perquè les grans llengües cada vegada s'expandeixen més i les petites llengües acaben desapareixent. Aquí us poso una mica les reflexions finals, que són que hi ha tot un debat en sociolingüística dels sociolingüistes com Fishman, Swan, Mugwene o Crystal, que ja no hi entro, però posen en dubte totes aquestes dinàmiques que ens diria l'efecte xarxa que acabaran passant. Fishman parla que sempre apareixerà un contrapoder econòmic, militar, que acabarà fent créixer altres llengües diferents de l'anglès. De Swan ens diu que la llengua és un bé hipercol·lectiu que ens faria pensar que hi ha aquesta dinàmica de monopolis lingüístics, però també hi ha dinàmiques internes que expliquen per què les llengües minoritzades o minoritàries o menors acaben creant polítiques de protecció i eviten tots aquests monopolis. Mufwene també ens parla de dinàmiques de fragmentació interna o Crystal va amb la mateixa dinàmica de pensar que hi ha forces també centrífugues en aquestes grans llengües. Per tant, conclusió, l'estudi de la substitució lingüística a la franja, des de la perspectiva de xarxes, ens permet veure empíricament en quins punts se sustenta el seu ús, que són les tríades, bàsicament, i les conseqüències quan desapareixen aquestes tríades, és a dir, quan desapareix aquest efecte xarxa. I, de fet, això ens permet enllaçar empíricament amb reflexions teòriques sobre el sistema global de llengües. Amb això ja concloc, sé que m'he passat una mica del temps, però espero que al debat puguem resoldre una mica els dubtes que es creïn. Molt bé, moltes gràcies. Sí que ens hem passat una mica del temps, però jo crec que és molt interessant i que valia la pena tractar-ho amb una mica més de detall a totes dues parts. No sé si algú té alguna pregunta. Recordeu que podeu demanar paraula o escriure-les pel xat.
I si no, comencem. Nacho, tu deies que tenies preguntes de la primera part, si voleu. Podem començar per aquí. Doncs continuaré parlant. La pregunta és senzilla. És senzilla. No sé si és senzilla, però realment no és senzilla. I ara trenco una mica amb la dinàmica que portàvem, amb el que estàvem parlant, perquè quan l'Esteve Valls proposava al principi aquesta qüestió de la hibridació està relacionada amb el mateix procés de substitució o amb el mateix procés d'abandó de la transmissió de la llengua intergeneracional. És a dir, tot aquest... Quan els pares catalanoparlants deixen de transmetre la llengua als seus fills, també veiem que té relació amb una major hibridació de la llengua. I potser en algun moment n'hem parlat amb l'Esteve, però he pensat en aquella reflexió que fa temps que intento fer, en què intento dir el procés de substitució lingüística bàsicament es deu a causes necessàries, és a dir, tot procés de substitució ha de passar per aquestes fases, que són la bilingüització de la població, bàsicament, i la diglòssia, és a dir, l'ús de la llengua en diferents àmbits, però això no explica la substitució lingüística perquè la substitució s'explica pel canvi de les normes endogrupals. És a dir, quan els catalanoparlants deixen d'utilitzar la llengua entre ells o quan la deixen de transmetre als seus fills, això són causes suficients. I sempre he tendit a pensar que la hibridació, és a dir, quan la llengua expansiva comença a entrar en el lèxic, en la gramàtica de la llengua minoritzada, és només un símptoma, és a dir, és només un símptoma del que està passant en termes de transmissió de la llengua, etc. Aquesta reflexió alguna vegada crec que ja l'hem estat debatent amb l'Esteve, però és sobretot per veure si creu que aquesta visió de que és només un símptoma, la hibridació és certa, o si realment la hibridació també forma part del procés de substitució lingüística. I, per tant, hi pot haver un punt en què els parlants no són conscients de que han canviat de llengua que utilitzen i acaben hibridant i acaben parlant l'altra llengua sense donar-se compte. Bé, Nacho, no ho tenim clar, no? Diria. El que sí que podem veure és que jo crec que quan et mires les dades pel que fa a la presència d'elements, diguem, de fora de la llengua, és a dir, d'altres, bàsicament del castellà, en les varietats dels parlants, si mirem els parlants més grans, és a dir, aquells en què la situació de la llengua era molt estable pel que fa a la transmissió i l'ús, aquí ja hi havia una presència determinada, més important que en altres àmbits, d'elements del castellà. Llavors, diguem, en una situació d'estabilitat de transmissió i ús, tenim més presència. Jo crec que, en tot cas, el que ens pot semblar és que hi ha una alteració del prestigi major, no sé com dir-ho, és a dir, que segurament, això no ho puc demostrar, però segurament el desprestigi és prou més alt perquè sigui una mena de símptoma, si vols, com deies tu abans, aquesta adopció, es va veient que aquell prestigi associat a la llengua va decreixent, es poden anar incorporant altres mots, altres expressions, altres trets, es pot anar, diguem, perdent una certa genuïnitat de la llengua, i això a la llarga pot acabar fent també alterar les percepcions sobre la utilitat del conjunt de la llengua entre aquests parlants, que l'acabaran utilitzant menys per relacionar-se amb els seus futurs cònjuges, que és el que hem vist, que passa, i per tant, posteriorment, després d'utilitzar-lo menys amb els seus iguals, transmetent-lo menys a unes noves generacions que encara l'utilitzaran menys amb els seus iguals abans de ser cònjuges, que és, jo crec, el que estem veient ara, tota aquesta transició. Llavors, si l'origen és ja una certa hibridació, home, doncs és possible, és possible. Evidentment, aquí també hi ha alguns elements de tipus històric que segurament també s'han de tenir en compte, i és que la Ribagorça, diguem, té una particularitat en el conjunt de la franja, que és que hi ha un dialecte, diguem, de caire constitutiu i que, per tant, les fronteres dialectals són menys nítides i, així com el Matarranya, tothom té molt clar, ara dic el Matarranya perquè, vaja, corregeix-me Nacho, però tothom et diu a Valdealgorfa si parla castellà, i en canvi a Benavarri o a la Ribagorça catalanoparlant molta gent no sap on comença a acabar el català. Gent d'avui dia formada i professors d'escola. És a dir, segurament també hi ha, diguem, més dificultat per mantenir l'ús de la llengua amb un desconegut, que no saps ben, diguem, a la Ribagorça, perquè pots pensar que potser ve d'una zona on la frontera lingüística no està clara, que no pas en un lloc on la frontera lingüística està més clara, on potser el pots identificar si és de dins de la frontera o de fora de la frontera. Això pot ser un element que pugui haver fet incrementar l'ús de castellà històricament i, per tant, com més ús,
podem tendir a pensar en llengües properes, no? Sabem que també passen llengües molt diferents estructuralment, també hi ha incorporació de castellanismes en el basc, ho sabem i n'hi ha molts de fet, i sobretot el que hi ha és pèrdua de trets exclusius del basc, però clar, en llengües que són més properes tipològicament i que comparteixen molts trets, com és el català i el castellà, i més en una varietat que ja té varietats de transició, com és la ribagorçana, aquesta adopció més important a la llarga pot fer que alguns d'aquests trets s'acabin adoptant de manera permanent. Jo diria, per tant, estaria una mica amb tu, que és un símptoma associat més al prestigi i que pot acabar, de manera, acompanyar una reducció de l'ús i finalment una interrupció de la transmissió, però també per qüestions de prestigi, que és que al final sempre acabem aquí, però sí, diria que pot anar més per aquí, més que no pas per una qüestió paral·lela o una conseqüència, em sembla molt improbable i d'altra banda em sembla injustificat. Per què? Perquè quan anem a les franges de població on això no s'ha produït aquest trencament, ja hi tenim interferència. Per tant, té més sentit pensar que és una qüestió prèvia o molt inicial. Jo m'inclino més per pensar això. I crec que això no és un tema exclusiu de la franja, és a dir, ho podem trobar a tot arreu de l'àmbit lingüístic en espais de Barcelona mateix, és a dir, que això jo crec que si ens n'anéssim i ens ho miréssim a fons en cadascun d'aquests espais on la vitalitat de la llengua es troba amb més dificultats, sol passar bastant això, no sé. Bé, idees així una mica que caldria acabar d'identificar, però crec que més o menys coincidiria amb tu en aquesta diagnosi. Bé, molt bé, és que és un tema molt complex. Tenim unes preguntes de la Núria Alturo. Crec que hauries de poder activar l'àudio, també. Sí. Hola. Aquí. Hola. Molt bé, moltes gràcies. Està interessantíssim, molt ben construït, molt ben fonamentat, metodològicament impecable, molt ben explicat. Jo tinc curiositats, més que comentaris. A veure si veu, les xarxes les heu mirat només en població escolar, no? No població adulta. Una cosa que em preguntava, no sé si teniu dades de la relació amb la part catalana. A l'Alta Ribagorça, sobretot, això és una cosa diferent respecte de Navarra, diria. Què més? El tema de la poca població. Sí que ho he comentat una miqueta. Quasi va de persona a persona. No sé, a Bonança sé que hi ha alguna parella castellanoparlant que ha vingut a viure i aquesta parella castellanoparlant ja ni es planteja parlar en català, perquè vinc a una comarca castellanoparlant, aquest tant persona a persona fa que sigui molt, no sé, difícil parlar de generalitats i tendències, perquè al final acaba depenent de quines persones són el poble. I després el tema dels centres administratius, que lliga amb les xarxes interfrontera, el pes que té, que segur que ha tingut, que hi hagi una Catalunya, comunitat autònoma i una comunitat aragonesa, en el fet que la gent ha d'anar a fer uns papers que potser abans no calia que anés a fer, a graus, doncs això està influint moltíssim, no? M'explicava el Ramon Sistac l'anècdota, que potser us l'he explicat a vosaltres, que el seu pare estava subscrit a La Vanguardia i li arribava puntualment, cap problema, i des que hi ha la comunitat aragonesa i catalana, resulta que el transport no passa pel seu poble i rebia el diari un dia després, i no hi ha manera perquè li ve a través de Barbastre en lloc de venir a través de Lleida. Què acabes fent? Doncs mira, ja no em subscric al diari perquè aquest tipus de situacions que tenen a veure amb el que preguntava al principi, si teniu dades de les interaccions amb la part catalana. Una pregunta, això que has dit de Barret era anterior al 36, allò de Benavarri? Sí, respon a aquesta pregunta si vols ara.
l'estudi de Barrett es va publicar, crec, l'any 1974. Jo, si no m'equivoco, en Richard Barrett es deia, crec que era americà, ara ho dic una mica de memòria, i tenia alguna beca, ara no recordo ben bé d'aquí, que li van pagar 14 mesos d'estada per estudiar com vivia, el modus vivendi d'una societat marcadament rural com era la de Benavarri. Crec que el treball de camp el devia fer cap l'any 1964, d'acord? Però quan ell parla d'aquests fets està reproduint les opinions de la gent de mitjana edat o molt gran del poble. Per tant, ubica aquestes respostes entre els anys 1910 i 1936, en una època de preguerra. Jo ho dic perquè, pensant en el meu pare, del Pont de Suert, jo crec que hauria dit el mateix. És a dir, i som a part catalana, i el meu pare va anar a Lleida i va anar a Barcelona i dissimulava el seu accent ribagorçà, perquè no vegin que soc de poble. I després la immigració, com sabeu, derivada de l'ENER, amb la presència enorme de la població castellanoparlant, jo de petita tota la vida amb un desconegut en castellà. Per tant, no és un fet exclusiu de la part aragonesa, això és el que vull remarcar, sinó que una mica de tots. Si em permets, Nacho, que comenci jo. Gràcies, Núria, vull dir que està molt bé. M'alegro que hi hagis pogut ser també, perquè al final sempre tu has treballat molt a aquesta zona i en uns moments determinats... Ja fa temps. Fa temps, però hi vas treballar, diguem, i tens aquest coneixement sobre el terreny i està bé també que ens aportis això. Jo diria que estic d'acord que segurament en la generació del teu pare o dels teus pares, això, diguem, la frontera aquí no tenia pes. De fet, ja des del moment en què Saraiandí va anar cap allà, i tot això Beny també ho reprodueix després en els parlars, i tot això del parlar fiero, i que si el ribagorçà és tan fiero, i que, diguem, aquí la frontera no era rellevant. A banda i banda de la frontera hi havia aquest desprestigi associat a la varietat ribagorçana. Per tant, això totalment d'acord. Jo diria, però, i ara m'ho emporto un altre cop al camp lingüístic estrictament, o no tan estrictament, però diguem a partir de l'anàlisi de l'evolució de la llengua, que la frontera ha anat guanyant pes, no només en termes de com han evolucionat les varietats dialectals, sinó també en termes sociolingüístics. Aquí el Nacho, diguem, m'impugnava una mica aquesta idea que això recentment hagi... No m'ho impugnava, però em feia notar que això té unes arrels històriques. Jo, avui he intentat també aportar aquesta visió des d'un punt de vista que les arrels històriques venen de molt enrere, però que han arribat al comú de la població segurament en una època relativament, no diré recent, però estem parlant d'això, d'aquesta edat, d'aquesta època, l'ENER, en fi, diguem, l'estat de les autonomies, ja si voleu, més properament. Llavors, què vull dir amb això? Vull dir que si analitzem la frontera lingüística, com s'ha anat fixant i convertint en allò que se n'ha dit una fractura geolectal, recordo, o una falla lingüística, o com a la zona, diguem, administrativament catalana, s'ha tendit a abandonar trets distintius propis, com, no sé, les palatalitzacions inicials de determinats grups, que el Pont de Suert avui, això ja fa bastant temps que va quedar obsolet i ja ningú diria plat, i en canvi, a la zona administrativament aragonesa, això és un tret distintiu on simplement hi ha hagut una evolució d'un fonema, s'ha perdut la lateral palatal i s'ha substituït, però, és a dir, piat diran piat, però continuaran mantenint, diguem, aquesta pronúncia. Sí que direm Jaume, Sí, és veritat que quan mirem tret per tret tenim evolucions diferents. Jo recordo la tesi de la Laia Rosàs, que anava mirant tret per tret, diguem, amb un enfocament més variacionista, i això és de l'any 2016, per tant, és relativament recent i tenim aquesta informació. Però en termes globals, i això és, diguem, la virtut de la dialectometria, diguem que fins i tot sent una de les varietats més conservadores i que menys s'han estandarditzat la ribagorçana, tot i així el pes de la frontera ha estat important. Ha estat important. Aleshores, la meva sensació és que allò que en la generació dels pares podia ser comú pel que fa a la representació del seu propi parlar i a la consideració del prestigi associat a aquest parlar, amb l'establiment o l'enfortiment de la frontera també ha anat divergint. D'acord? Aleshores, crec que l'evolució sociolingüística, que no ha estat igual al Pont de Suert i a l'Alta Ribagorça com la de la Ribagorça aragonesa, que s'ha castellanitzat els usos entre iguals molt més, en part es deu també a aquest efecte, diguem, el prestigi associat a la varietat i a la llengua, vull dir, a la llengua, d'acord, catalana, molt major a Catalunya que no pas a la Franja. És a dir, i aquí el pol que comentaves tu, Graus, Pont de Suert, segurament és rellevant, segurament podria ser una extensió d'aquest treball, de fet n'hem parlat amb el Nacho algun cop, seria interessant veure
aquesta població escolaritzada al Pont de Suert, els que venen de nit, o no sé ni si hi ha, diguem, cap nen que hi vagi, però aquesta població escolaritzada al Pont de Suert tota la vida i aquesta població escolaritzada a Graus tota la vida, diguem, quan tornen al poble, utilitzen la llengua de manera diferent per l'efecte d'aquesta escolarització en un centre diferent que té la llengua vehicular o no vehicular, o que prestigia la llengua o la desprestigia? Són preguntes que ens hem de fer i que seria interessant analitzar. I sobre el tema del persona a persona, estic d'acord que, evidentment, és tan despoblada la zona que l'impacte d'una parella o d'una persona és important i és rellevant, i en una situació de desprestigi pot alterar dinàmiques grupals que vagin molt més enllà de la parella o del nen o de la família, no? Però, bé, diguem que l'anàlisi agregada sí que dibuixa unes tendències, jo crec que són defensables i ens donen una informació, diguem, general, de comarca, i alhora també voldria posar com a curiositat, en relació amb això, que a Montanui, per exemple, no hi ha usos de català, i en aquest cas és per gent del Pont de Suert castellanoparlant que han anat a Montanui. És a dir, una mica, no algú, diguem, que vingui de fora, sinó que són població del Pont de Suert, que a més sé la història particular, això que deies que sabem ben bé qui és qui, perquè eren en una escola on pràcticament se'ls va, no vull dir expulsar, perquè si hi ha algú aquí que els conegui, però vaja, no va acabar bé la cosa i van buscar una escola rural més petita on tinguessin una atenció més personalitzada uns nanos que en el seu moment s'havia dit que eren conflictius, no sé exactament com va anar, però van introduir un element exogen que segurament també ha tingut algun impacte, i no ho podem saber ara perquè no ho hem mirat exactament, però és probable que també, en fi, que aquest impacte individual o pràcticament de petit micro també hi sigui. Hi ha un sector de població castellanoparlant, Pont de Suert. Oh, i tant, sí. Efectivament. Venim de la... I la pregunta que us feia això, teniu dades de les xarxes de relació entre... No sé si el Nacho vol respondre. No tenim res sobre xarxes d'adults. La idea inicial era centrar-nos en aquest segment de població com a, si hem de tenir una informació que ens permeti actuar abans que s'interrompi la transmissió, ha de ser en aquest segment de població, és a dir, si hi ha una tendència a la pèrdua d'usos en aquest segment, podem actuar-hi abans que entrin en l'edat reproductiva i de facto deixin de transmetre la llengua. Per tant, una mica l'objectiu polític que hi ha aquí darrere o informatiu per la política és això. Després, evidentment, sabem que traslladar aquesta informació a la política i que tingui alguna conseqüència, doncs bé, podem tenir un cert escepticisme sobre això, però en tot cas això no és... No sé què passarà, faig broma, però jo de joveneta me n'anava de poble en poble de festa major, i a la Bonança, que a Montanui, i ells venien a Pont i fora ja de l'institut anàvem a lligar per tot arreu. No sé què passa ara, estic també una mica... Però era una sensació de que tots érem una, de Montanui i Areny, tots érem el mateix. Per mi en diem el país, jo soc del país. Ser del país és ser d'allà. És veritat que Areny i Montanui tenen unes dinàmiques molt determinades, molt més properes al Pont de Suert, segurament que a l'Esquarri. A l'Esquarri segurament hi ha les dinàmiques de mobilitat i d'interacció en festes majors i així. Segurament hi eren unes altres. La nostra és el que va ser la Mancomunitat, no? La Mancomunitat, sabeu que va existir una Mancomunitat de l'Alta Ribagorça, que va promoure un alcalde de Sopeira, i érem Areny, Sopeira, Montanui, Pont i Vilaller, i la Vall de Boí. Això es veu molt també, Núria, amb el tema del glutònim. O sigui, aquí no hi ha dubtes. No hi ha dubtes, diguem, ni entre la gent més gran que... És a dir, no tenen problemes a utilitzar el glutònim català, en general, a Areny, a Montanui, a Sopeira. En canvi, una mica més avall i en zones on fins i tot no és tan clar que sigui català i hi ha un rebuig molt més gran. En tot cas, la percepció de la gent castellà i que em comenten és molt com vosaltres dieu, que realment el castellà molt, que els nens que venen d'Areny, encara que vinguin a cada Pont, sí, la situació és la que descriviu. Tot i que Areny és el gran reducte, és a dir, el petit reducte és Areny, i allà Areny sí que ho conec una mica, conec els nens d'Areny, però Areny és una mica el reducte. Vull dir que si la situació, la percepció és que Areny va malament, imaginem-nos com és a la resta, perquè Areny, diguem, és el reducte tant perceptualment com a través de les dades que s'han presentat i analitzat, que també ho diuen el mateix. Moltes gràcies, està molt bé.
No, tu. Perdona, jo només faig una petita intervenció. Suposo que la Roser ens dirà que ja se'ns ha acabat el temps, per tant, no sé si hi haurà alguna altra pregunta o si hi havia alguna altra pregunta. Vull dir, perquè deia la Núria, crec que sí que és una qüestió molt de persona a persona. De fet, recordo que a EXO, estudiant el XESO a EXO, quan parlaven de dades que no tenim a les enquestes, però ens diuen depèn molt l'ús de l'aragonès o del XESO de relacions familiars. És a dir, una família que manté molt l'ús i això explica per què molts crios utilitzen l'aragonès i altres no. Per tant, el fet de la persona a persona crec que és molt rellevant i d'alguna forma lliga amb això que deies de l'administració o dels punts de confluència. No és tant per l'administració el que fa canviar els usos, sinó l'escola, l'hospital, on vas a comprar, que és el que acaba fent que la teva visió sobre la llengua, la pròpia llengua, canvia si vas a Graus o si vas a Pont de Suert. Per tant, va una mica en aquesta línia, sí. Hi ha una cosa, ara no recordo massa, el Jordi Suils, que ha estudiat des del temps real el canvi, no? És a dir, una cosa que havíem observat, que sí que era la tendència cap a l'estandardització, una mica revertia, jo crec, per la força del prestigi del Ribagorçà, vinculada al creixement de la Vall de Boí, que és una zona que ha crescut en població, això la part catalana, Bueno, simplement nota això, no? És a dir, com hi ha canvis i hi ha mobilitats que no sé com poden afectar la part aragonesa en aquest cas. És una pregunta així. Moltes gràcies. De fet, en podríem estar parlant, jo crec que encara molta més estona, però malauradament ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies a Núria, Nacho, Esteve per aquesta discussió tan interessant. I bé, als assistents també per seguir-nos cada sessió. Si voleu, ens retrobem, de fet, el 25 de febrer. Canviarem de tema aquest cop, parlarem del japonès amb la Makiko Fukuda. Teniu tota la informació al web del seminari i, com sabeu, doncs podeu recuperar les sessions que no hàgiu pogut assistir en directe al canal de YouTube del CUSC. Bé, gràcies i fins la propera, si ho voleu. Gràcies, Roser.